Jo em dic Joan Raventós Esteller i em dedico a pintar i també a donar classes de ioga. Va haver fa uns 10 anys així, se'm va encarregar poder fer aquests murals, tota aquesta escala d'aquí de l'Albert i Noia, i la temàtica que vaig fer servir aquí va ser tot el que és aquests elements sobre la natura, sobre el vi, però creant també tot un paisatge, tot un trajecte amb un argument també a nivell espiritual, de relació de l'home amb la terra. Aquest fragment jo n'estic molt content, perquè hi ha molts elements aquí, però l'element principal és uns éssers humans treballant la terra, i fins i tot n'hi ha un, que és un centaure, que a mi em serveix per fer com aquest vincle entre la unitat de lo sagrat, de la terra i l'home, després aquesta mica de desvinculació que hi ha hagut després amb l'home i aquesta necessitat constant de l'home d'intervenir, de relacionar-se amb la terra. No sempre s'ha fet bé, perquè sabem que hi ha problemes de medi ambient, però en aquest cas d'aquí sí que s'ha fet bé, perquè són pioners en tot el que és l'ecologia en el treball de vinya. Per tant, el sagrat, aquest minotaure aquí està en harmonia amb tot com es treballa.